Hola a tot el món i benvinguts una setmana més al show on intentem donar-li resposta a aquesta pregunta que porta segles rondant-nos a tota la gent que visquem al País Valencià, que és possible passar-se Pokémon només en valencià? Estic així una vegada més, una setmana més a l'esquerra de les vostres pantalles, jugant a Pokémon Fulla Verda, i a la dreta m'acompanya Guillem, de Pokémon en valencià. Com estàs, Guillem? Molt bé, què tal? Pues molt bé, si estem una setmana més veient a aquesta gent per vida. Què anem a veure avui? Conta-mos. Pues res, l'altre dia se quedarem a l'eixida del Montmunt, en el teu xoc, o Montjunt en el meu, Sí. i ara anem a la ciutat on està el segon gimnàs, i anirem a veure el creador del sistema d'emmagatzemament de Pokémon i moltes altres coses. Que ganes tinc de veure este home. Volia comentar-vos algo per a la gent que no... Per la gent que no hagi vist els capítols anteriors. Bé, si no els heu vist, mireu-los, que per això esteu així. Però, per si no vos apeteix, estem fent una partideta, cada una a un costat. Hem traduït els jocs de Pokémon Rojo Fuego i Verde Hoja, com es coneixen en espanyol, al valencià. I bé, ho hem fet tots a la vegada i ens hem posat, per casualitats de la vida, i ens hem posat a comparar-los una miqueta per a veure aquestes diferències que poden sorgir quan tradueixes alguna cosa, no? A un mateix idioma. Sí, la veritat és que és una bona ocasió no és molt habitual que dues persones tinguin una idea tan pareguda a la vegada, així que jo crec que poden eixir comparacions molt interessants. Bé, poden eixir coses xules. Bé, el capítol d'avui anem a començar variant una volta en el rival, no? Anem a pujar ja? Sí. Vinga, anem a per feina. Ahí estem. Que guai, que guai. A veure què mos diu. De moment anem a una lluita en el rival per cada capítol. Sí? No sé jo si mantindrem el ritme. A més, el capítol que ve crec que ve un altre, o sigui que ens podem aguantar ahí una miqueta. Bé, per la gent que siga nova també, vale? La gran diferència entre el seu joc i el meu és que el seu joc... Bé, jo estic jugant al seu joc i està jugant al meu, i al seu joc els Pokémon tenen un nom traduït i jo, en canvi, que sóc un covard, m'he quedat amb el nom... Hòstia puta, quasi m'ha dat. M'he quedat amb el nom anglès dels Pokémon que són els que van arribar a Espanya. Buah, ja es comencem en les baixes de precisió. Caguen la mar. Jo, com puc ser tan inútil de tindre un Pikachu i perdre a la primera contra un Pokémon volador? Però a més que m'ha rebentat, ha sigut super humillant. Quina diferència de nivell n'hi ha entre els dos? Crec que només un, jo era com nivell 16 i nivell 17. Quin ridícul més espantós. Bueno, ell està evolucionat. Tens per lo menos eixa excusa. Tu creus? Bueno. Vale, ja està vist per la sentència, quasi. Sí. Em fa molta gràcia que tinga el Abra així al final. Com que el rival suposo que és una persona intel·ligent i forta i tal, però té un Pokémon que només pot teleportar i no pot fer res. Sí, la veritat és que jo dic que potser tindrà confusió o alguna cosa, encara que no el pot dependre, però què va? No, així només el fa el rotllet de ai, que me'n vaig, però no se'n va. Home, té el rotllo, no?, que en la primera generació este tipus de Pokémon estava trencadíssim i després es fa complicat, però en este punt és una cosa un poc estúpida. Sí, no, fins a que evoluciona és un Pokémon totalment inútil, és com si fos un Magikarp. Sí, total. Espera que torni el rival a veure què vol. Obtens memòria. Li has dit memòria. Li he dit memòria, no és un nom molt original, he de dir. Això per la gent que no ho sàpiga, alguna vegada han comentat que aquest joc va clavar un parell de coses noves al remake, com la Poketele o la memòria, que tu l'has dit... Oh, ho he perdut. A veure com l'has dit. Dr. Dex. Oh, que bona aquesta traducció, Dr. Dex, que guai, tio. Estigui pensant també Xafardex, el que passa que pareix que siga més de xafar, saps? Que de... Ja, que de Xafardex. Que de Xafardeig, sí. Ja, jo vaig pensar també en algo així de rotllo tafaner, però sí que volia comentar-ho de sí que heu vist els altres capítols, haureu vist que hi ha un parell de coses que he revisat mal i no les he traduïdes, però esta és l'única cosa que no he traduït a voluntat pròpia, perquè fas un poc de pedra roseta i que, per lo que serveix el Dr. Dex és per a que tu pugues tornar a reviure les converses que has tingut amb diversos personatges o els cartells te'l trobes per el món, etc. O sigui que en realitat és molt fàcil de traduir perquè només has de copiar i pegar, són coses que ja tens traduïdes.
Però Exacte. vaig pensar que si ho deixava en l'anglès té aquesta utilitat de que et pots tornar a llegir-ho, comparar les dues traduccions i dir, vale, ho has traduït bé, ho has tirat un poc de salt i fer-me aquesta crítica en directe, no? No, en realitat, La veritat és que és una idea curiosa. en realitat la que estic m'agradaria tirar de salt en algun moment de la meva vida, però t'he de confessar una cosa, no sé com s'utilitza el salt. Buah, és ficar el text i donar-li el botonet i ja està. És que no he té entrat molt de mai, misteri. em dona molt de respecte, sé que existeix, però mai m'he tirat ahí. Jo soc molt de... Jo la veritat... Terra paret. Sí. Jo la veritat és que de salt hem tirat en algunes cosetes, tipo el menú este d'ajuda, que de fet tu l'has llevat, comentàrem en el primer capítol. Sí, este menú, per si algú no sap què és, Sí. I sí, jo li dono el botó i no va, perquè qualitat se dona compte de que era una cosa un poquet inútil i la lleva. No em defengués perquè m'agrada molt la tisora. Bueno, anem a tirar-li. Estem ara en el... Bueno, jo l'he anomenat pont daurat, però això Ui, jo estic... en japonès se diu pont de la pepita, perquè resulta que te donen una pepita al final, però també és un doble sentit perquè se suposa que n'hi ha com un xoc de paraules que vol dir collons d'abuelo. Sí, jo tampoc ho entenc per què li diuen collons d'abuelo a les pepites o per què li diuen pepita als collons d'abuelo, però jo què sé, japonesos, coses rares que fan. Perquè és una cosa valuosa, supongues, els collons d'abuelo? O sea, a mi els collons d'abuelo no me pareixen valuosos precisament. És que la gent asiàtica, la gent japonesa tinc entès que té com una reverència a lo que és la zona testicular. Mira, saps els animals estos, els tanukis? Que són com uns... Els ossos rentaors. Sí, que són com uns ossos rentadors xinès japonesos, no? Per exemple, si algú juga a l'Animal Crossing, Tom Nook és un tanuki i porta sempre com un taparrabos. La història dels tanukis és que tenen com una espècie de poders màgics i el seu poder màgic és que tenen un escrot espectacular i superflexible. I això és veritat, ho podeu buscar. I en l'escrot pues, fan com construccions, construeixen cases o l'utilitzen d'arma o de ferramenta, etc, etc. Entonces yo me imagino que lo de collons d'abuelo deu anar un poc per ese costat. Pues una cosa així no té que ser, però a mi la veritat... Jo ho vaig veure buscant la traducció i tal pel pont este, Sí. ho vaig veure en la Wikidex, al final vaig optar per una traducció que li lleva un poquet d'aquest significat, no per res, sinó perquè tampoc veia que s'entenguera, però bueno, m'ha paregut interessant per comentar-ho. Ja, de totes maneres, no l'he dit així al pont, però l'objecte Pepita, si li has dit, Sí, com li has posat, palleta d'or. que vulguis que no, manté un poc el joc de paraules. Ara que ho dius, sí, és de veres. Sí, a més, jo he optat per la mateixa també. I el meu es diu a més pont palleto, o sigui, he anat a full. Però, sí, és veritat, és curiós perquè a més... Palleta, la veritat és que... És curiós perquè a més, just en l'últim capítol diem lo bo d'estos jocs és que són així molt family friendly i que no van a coses així més grolleres, tenen bon gust. I ja esta setmana ja estem dient, hòstia, pues lo dels collons d'abuelo, tio. Ja. Pues quina... És que al final els japonesos són un poquet aixina sempre pa tot, Hasta pa dibuixos de xiquets ho claven sempre. Sí, el costumbrisme japonès és una cosa terrorífica. Vull dir-te... Jo crec que en certa mesura són una miqueta pareguts als valencians, me pareix a mi, en aquest aspecte, perquè també som com molt escatològics, no? I molt verderols i tal. Bueno, Veig una xicoteta semblança ahí. hasta cert punt sí, però això de... Bueno, t'anava a dir, això d'anar a bufar-te en el cap quan és un negoci, però en realitat... Part de raó tens, no vaig dir-te que no. Bueno, pues hem derrotat ja a tots els mindunguis estos del pont, que en realitat són xavalets i tu... A veure, Sí, suposo que el són personatge té xiquets. 10 anys, t'he de dir. El nostre personatge té 10 anys, però n'aparenta més, i estos pareixen més joves i estàs com clavant un poc en xavals menuts. Volíem comentar també, esta part es suposa que és una espècie de zona de reclutament de l'equip Roin, l'equip Rabosa en el joc que estic jugant jo i el Team Rocket en el meu, en el que està jugant Guillem. I tenen ja com una espècie de primeres ensenyances, no?, de reclutació. Tots tenen la mateixa frase quan perden i a més van Sí, numerats. sempre més por ser el màxim. Este diu que és el Sí, número a part- 1,
Número 2, Mm. no sé, és una part interessant perquè ara el personatge contra el que anem a lluitar ara va intentar reclutar-nos a nosaltres també. També aquest xaval que tenim així davant, que ja és un poc més major i es dedica a reclutar a Prou pobres. més, de fet. Eh? Que prou més major, de fet. Sí. Vale, ens dona la palleta Mhm. i ens ofereix unir-nos a aquest grup d'emprenedors. No li pots dir que sí, per desgràcia. Molaria, que li Sí, pogués dir veritat? que sí. Sí. De fet, me pense que n'hi ha una hack ROM sí? que manejes d'estos jocs, de fet, que manejes al equip Rabosa. Sí, A lo millor el punt sí, a lo millor el punt en el que canvia la història és ahí. podria Quan- ser. A més que és un moment que ja no t'ho esperes perquè quan arribes a aquest punt ja Ah. portes 3-4 hores jugant. Ja veus Mm. que és tot més o menys igual. Oi, escolta, pues seria un punt bastant guapo. Va. Jo la veritat és que buscant música i coses d'estes, no? La que clavem de fons en els vídeos i tal, vaig veure que n'hi havia... Dime? Que a més pareix que té prou fama, la ROM esta. Sí, pues no... Team Rocket Edition o algo així, sí. Pot ser, tinc que llegir-me. Mira que m'agrada el tema de les hack ROM. De fet, sé que ho han comentat alguna vegada ja, però si teniu interès en el tema de les hack ROMs, aquest joc precisament és el que més s'utilitza per a fer hack ROMs. No sé per què, serà perquè està molt estudiat o el que siga. Però Jo crec que és s'utilitza perquè és el més moltíssim. bonic. El més bonic? Jo crec que sí. Perquè, no sé, ja, també és una cosa que comentarem l'altre dia, no? Com que els jocs estos de la tercera generació Sí. tenen molt d'encant i estos és com que estan més polits, perquè el Rubí Safir i tal és com que es falta algo. Sí, Però estos estan molt... És cert, són molt bonics, estèticament són molt agradables i fàcils de veure. Home, jo crec que la quarta, sobretot els remakes de la quarta, els de l'or i plata, visualment em pareixen preciosos, però també Sí, deuen de ser fet- més difícils de manejar. Sí, jo pense que sí. Ja, igual per això la gent s'acaba anant cap a aquest joc, més que el maragda també s'utilitza bastant, però menys. Suposo que serà per tema d'estètica. Vale, ja estic derrotant este emprenedor misteriós. Entonces, això A mi m'està fent la mà en la paper confusió. ¿Mm? Que m'està fent la mà en la confusió. Ah, el paper d'este NPC és que es dedica a vindre per la ciutat, esta ciutat celeste, per a reclutar els pobres xavals que van acabant a l'equip este mafiós. S'ha de dir que el tema de l'enforciment de la llei en esta regió va un poc regular. Sí, és un Vull dir poquet que el salvaje oeste, sí. sálvese quien pueda. A més que no n'hi ha al final ninguna repercussió per a la gent d'esta ruïna que es dedica a furtar Pokémon i a furtar a la gent de a peu. Com que, bueno, desapareixen un poquet i ja et fa la idea. De fet, La veritat és que sí. això ho comentaré més avant, però és un tema sobre la policia i sobre este equip que voldria comentar un poc més avant. Vos ho deixe caure. Bueno, en este punt, no sé si s'heu fixat que el personatge, quan ha caminat, ha deixat un espai obert. Existeix la possibilitat de tindre un game over, cosa que en els jocs de Pokémon no és habitual i, de fet, quan passa només és per accident, com en este cas. Ara, quan acabem la batalla, vos ensenyo com és, perquè la veritat és que és molt curiós. Oh no, he perdut el meu paradimoni. Bé, per la gent que no ho sàpiga, però no ho sabreu perquè hem fet un xico detall, però he capturat un paradimoni de camí a vindre a este punt i acaba de morir de manera lamentable a mans d'una rata de merda. Què fan el xat, que diuen els moderns? Tenim edat encara per a dir F en el xat? Pues no ho sé, la veritat. Jo crec que no. Jo crec que ja para un poc lleig, però bueno. Tu creus? Jo... Bueno, tu acabes de fer anys. Ja... Tinc que disfrutar, sí. tinc que disfrutar d'estos 2 mesos en què eres major que jo. No cantes victòria, que en res te toca a tu també. Bueno, si no em vull acabar. Intents de deixar un bonic cadàver. Bueno. Ara bromes dixes, no?, que en la que està caiguent. Bueno, Sí, és veritat. ja he derrotat el senyor este, ¿vale? Sí. Com vegeu, a l'haver caminat per lluitar contra mi, ha deixat així un espai obert, per el qual se pot entrar i agafar l'objecte. L'única altra forma d'entrar i d'eixir seria tallant este arbre, però de moment encara no el podem tallar perquè no tenim la MO necessària, no? Perfecte. Jo acabo de derrotar-lo ara i vaig a fer-vos una xicota demostració. Vaig a guardar la partida.
era que no se'n Sí. perda. Exactament. I en claves i dins, dic, hòstia, que no exactament de puta mare, MT43, que conté poder secret, i guarde la partida. De guardar... Sí, en una partida de guardar, vull sobreescriure-la, pues sí que vull sobreescriure-la. Guardant, tal... I des de la de partida... la partida le faig un reset així. Vale. I torna a la pantalla, tal... Prem start. Vale, vull continuar. Esta història, com la passem ràpid. Oh, han corregit l'error, este joc. Hòstia. Ah, l'han corregit? Han corregit l'error. I queda fatal. Hòstia, que bo. Ja dia jo, vale, perdó. Pues sí, hem quedat un poc mal. Bueno, este error passava en les primeres versions, en el roig i en el blau. Sí, sí, sí. Este és de la Game Boy Advance en blanc i negre i tal. Per sort l'han corregit, per Advance, sort l'han no, corregit. Game Boy. Sí, per sort l'han corregit. La veritat és que el que passava és que tu quan guardaves tots els entrenadors tornaven a la seva Sí, posició. per evitar posicions en què poder quedar-te tancat. Que era Clar, no, bueno, precisament el que sí, passava. exactament. Exactament. Val, vull reconèixer la meva part de culpa, saps? Perquè això ho he comentat jo abans, saps, com a curiositat de que podies quedar-te tancat, i estava quasi segur de que no ho havien corregit en aquest joc. Perquè en el joc original pot passar-te això. I bé, coses del directe està... Bueno, per almenys Bueno. em deixa... Bueno, és una curiositat dels jocs originals, no passa res. Val, sí, per almenys l'hem intentat recrear, perdoneu, he eixit mal, a la pròxima aconseguirem el game over, ho promet. Encara n'hi ha formes d'aconseguir game over, com a Sí. mínim en estos jocs de la tercera generació sí que n'hi ha maneres. Sí, n'hi ha... Segueix com tio que es dedica a portar games over en el de la tercera generació. Un canadenc que no recordo ara com es diu, però és interessant. Aquest és un joc cèlebre de festeig. Boníssima aquesta paraula, eh? Festejar és una paraula molt bonica i s'està perdent un poc. Sí. Sí, la veritat és que sí. Sí, és una... Són una parelleta que està lliure, que aquests dos no estaven al joc original. No ho sé, la veritat. A veure, Me vol sonar que en els de la segona generació sí que n'hi havia... sí, sí que n'hi havia en la segona parelles. generació, de fet, hi ha com una espècie de cinemàtica quan arriba d'ací, que està Misty, de fet, la líder a la que anem a veure ara, Misty. amb un xaval, bueno, crec que era ella, i s'enfada perquè li desfas la cita una miqueta, no? Ens podem posar a l'altre Ja. costat de l'IAC, com estan estos dos, tenint una cita interdimensional? Vale, jo me fique baix, que sóc el xic, Vale, jo estic dalt. i tu te fiques dalt. Do you believe in life after love? Sí. Bueno, anem a parar ja en el senyor Bill. Sí, a veure què ens conta. A veure. Que no, que és mentida. Este bicho... Jo vaig a dir-li que no. Este bicho, Que se fota. quin nom més bo, tio. He clavat la gamba. Home, jo crec que Bill, li diuen Bill per Bill Gates, no? Deu de ser. Pot ser? A veure, estos jocs de quan són? Podria ser, perquè Sí. estos jocs són dels 90. Sí. A més, Sí. abans estaven comentant sobre l'edat de Bill, que és una cosa que no queda clara en el joc, però tindré com a 25-30 anys. Me vaig dir-li que no. I ara que ho dius, quan es van fer estos jocs, Bill Gates tindria com esta edat, no? Pot ser, sí. Ja- Jo què sé, al final ja era conegut, ja era una persona de renom dins del món de la informàtica i al final este personatge pues, és famós per això, no? Per haver creat Sí. el sistema este de l'ordenador on guardes els Pokémon. Sí, té tota la raó, de fet, no ho havia pensat mai, però Steve Jobs em pareix un nom genial. En fi, vaig ajudar Lo a... que passa és que pareix que siga professor Pokémon perquè té nom d'arbre, però bueno. Que bo, que bo. Vaig ajudar al meu amic Esteve a separar-se del Pokémon. Ai, veig que en el teu li has ficat Clonaor. Si no recorde malament, era un teletransportador, no? Originalment. És un teletransportador originalment. Volia fer un xicotet homenatge. Per la gent que no estigui tan clavada en el lore del joc, este personatge canònicament no és d'esta regió, sinó és de la regió del costat, Johto, que són els jocs de la segona generació. I hi havia un error molt conegut, molt de compartir-lo en el pati del col·legi, en els jocs de la segona generació, que era que si tu connectaves dos Game Boys, com aquestes dos càpsules estan connectades, i feies un intercanvi i retiraves el cable, que havies d'intercanviar com un cable link per a la gent que siga més jove, retiraves el cable, s'interrompia la connexió i et clonava el Pokémon. I bueno, com tot este rollo de, bueno, són dos coses connectades, este home ve
ve de Yoto, que és on ve el truco de la clonació, El error este, sí. pues vaig, no sé, el vaig ficar a este chico de homenatge com a... Així se li va ocurrir la idea, ¿no?, de clonar. O de que, evidentment, és un error. Vale, este personatge té la seva importància també perquè ens dona el ticket per a poder seguir la partida més avant. Tot i que Sí. s'ha de dir que en realitat si pots aconseguir un Pokémon en tall no és necessari que passes per tota la part del barco. De tota manera, fins a que Esteve no te dona el ticket, me pense que el policia este està on estic jo ara, Ah, sí? està davant de la porta i no te deixa passar, sí. Ah, no sabia això. Sí, o sigui que realment no només t'està donant el ticket. Ja, sí. Que mira l'altre tio, vull dir, el lladre així darrere, saps? Se'l veu. Sí, se'l veu clarament, però bueno, jo què sé. Les valles Lògica de videojocs. La tanca esta té por ahí pel mig. Mm. No sé que no. I que tampoc deu de ser tan alta. Per cert, este personatge sempre era un home, el policia este? En l'original a mi sembla que era una dona. Pues la veritat és que no ho sé. També te dic una cosa. Sí? En els sprites dels jocs originals me pareix difícil distingir si és home o és dona. Sí, tens tota la raó. Igual ho estic confonent per al tema Normal que el professor Oku pregunte, no? Ja, En eixos sprites. sí, tens tota la raó. Bueno, este joc també té la... És un detallet, però si no s'heu fixat, tots els xics parlen en blau i totes les xiques parlen en roig. Mm. Val. Pues res, ja parlaré del policia després perquè tinc coses que dir d'ell. Però és el moment de aconseguir la medalla. Estem anant rapidíssim esta partida, tu, com es nota que som molt pros. Sí. Home, veig. Sé que estàs lluitant en un nedador, però vull parlar amb el meu amic. L'home este que està en tots els gimnasos, diguem, eres el millor, Aperell, Tigre... Ah, jo he passat del seu cul, la veritat. Uau. Pobre home. Sí, la veritat és que sí. Val, això crec que ja no passa esta generació, però estic quasi segur, igual estic colant-me altra vegada, però estic quasi segur que en la primera generació podies pescar així Pokémon en la piscina. Hòstia, no ho sé. Podria ser, Que dic jo que això Pokémon se n'han d'algú, no? Vull dir, de salvatges, pues bueno, peix-pelos i queda't els vols, però si estan així en esta piscina, és un joc De tancat. l'aquari i ja està. Home, en l'anime tenia un aquari que estava ple de peixos, que de fet no eren ni Pokémon, eren peixos, vamos. És cert, animals. sí, però vull dir-te que esos peixos tenen amo, no? Vull dir, són propietat privada. I a part que això tampoc és un aquari, és una piscina, però bueno, Clar, jo vull dir, esos Pokémon han de ser d'algú per força. què sé. És de veres. Que bueno, també s'ha de dir, això no sé si ho saps, però en la primera generació també hi ha un error a la Lliga Pokémon. Saps aquestes estàtues famoses que són com d'un Pokémon, dalt d'un pilar? Sí. Pots- Que són com Raidon o alguna cosa Sí, així, exacte. no? Pots O pescar algo dins paregut. d'aquestes estàtues i que en Pokémon i després capturar. Algo així me sona haver llegit. La veritat és que la primera generació està plena d'uns errors que és que són una cosa marcianíssima, eh? Sí, són una cosa molt, molt estranya i inclús, i això que la versió que va arribar a Occident ja estava corregida, perquè la japonesa té més errors encara. Mare de Déu. Ja. Ah, clar, sí, que... és que feren una cosa un poc rara en els primers jocs, no? Que primer tragueren el roig i el verd en Sí, Japó. exacte. I després tragueren com una tercera versió, que era el blau, que és la que tragueren en Occident com a roig i blau, Exacte. i després ja tragueren la groga. O sigui, de la primera generació han tret com, Sí, van no ho sé, treure fàcilment 7 o 8 jocs. Així na... una barbaritat de jocs. Vaig a Sí, posar-li sí. un po de turbo perquè Guillem m'està adelantant molt i no vull perdre ese momentum, com es diu? Eixa inèrcia. I no vaig a votar la meva entrenadora i vaig anar directe a per la líder del gimnàs. No sabia que te la podies votar. Sí, li fas ahir el truquet d'anar per un costat. No és la millor tàctica perquè perds experiència que pots aconseguir. I a veure si guanya. Buah, és que l'Starmie en este punt del joc és un Pokémon molt fort, eh? És dur de pelar. Sí. Sort que tenim avantatge, però jo en realitat vaig un poc baixet de nivell, perquè estic veient que el teu Pokémon és nivell 27 ja, tio. Jo en tinc el 20. És que la veritat és que només estava entrenant a l'Ibisur perquè com té avantatge contra este líder, Ja, en realitat és una he tingut bona un pràctica. poquet... Sí, jo és el que feia sempre.
el que anava a gastar pel pròxim líder el tenia a 10 nivells per damunt dels altres i la resta eren uns mindundis. Jo El War Turtle el tinc al 18 ara mateix. vaig a confessar-te, bueno, mentre acabé de derrotar esta tia, vaig a confessar-te com sol jugar jo la primera vegada que jugo un joc d'estos. M'agrada capturar els Pokémons que veig, però com a que m'encarinyo molt fàcilment. I arriba un punt en què tinc, jo què sé, 15, 20, 30 Pokémons en els que vaig rotant i vaig sempre com a 15 nivells per baix del que hauria estar. Perquè... Però clar, està bé perquè el joc està molt complicat, perquè vas molt baixet de nivell. Sí, Però- sí, el joc d'entrar és prou fàcil, així que Clar, i el fas més difícil. el d'aquesta complica un manera. poc, però és una cosa super estúpida. La veritat és que me pareix molt tendre, això de que t'encarinyes tant en els Pokémon que es gastes a tots. És que no sé, és que Què vols després que te em diga? fa llàstima, dic, hòstia, ja que el tinc... I després, per a que no em passi això quan torni a jugar a algun joc, per a que no em passi això de... Ostres, tinc sentiments per estos píxels. Ostres, crec que vaig a perdre, altra vegada. Damunt, això segurament ho retallo del vídeo per a que parega que he derrotat el rival a la primera, però l'he derrotat a la segona, perquè m'ha derrotat de forma molt lamentable. Damunt el rival I qualitat. Sí. Un mag no té que revelar mai els seus secrets, eh? Intenta ser honest amb la gent. Això està bé, també. I clar, em sap més greu encara perquè damunt el meu rival és el Guillem. Està així, pegant-li voltes a la piscina mentre jo patix. Val, pues, t'anava a dir, per a que no em passi això d'agarrar-li massa estima a estos píxels quan faig repartides, és que intente rolejar una miqueta, no? Com són jocs de rol, pues dic, no sé, i si fora una grangera que es diu Ramona, que em faci una meva història darrere, que pensé, vale, pues si fos este personatge, utilitzaria estos Pokémon. Hòstia, que guai. Ja no tinc el problema. És que, en realitat, per a fer jocs de rol el deixen rolejar poc. Val. Sí, la veritat és que sí. Menos mal, he guanyat, vale? No hem fet ningú type, vos ho promet. Ha sigut de la primera patint durant la primera. Això és el que diu ara. El promit? És broma. No, està bé. No m'he fixat en el frenesí de la batalla, no m'he fixat ni com es diu esta xica. Ona, li diuen. Ah, és cert. Ona, quin nom és guai, tio. Ai, abans d'acabar, volia veure la traducció que hem fet els dos d'això del gimnàs. Ah, sí. La sirena de cabells curts. Vaig a veure el teu. Per És què? que- Sí, dis-ho, perquè sé el que vas a dir, crec. Sí, és que en anglès és una cosa molt difícil de traduir, que fica tomboyish mermaid. Tomboy vol dir, no?, com una dona així parlant mal, una marimatge, un poquet, no? Sí. I a mi la veritat és que me pareix prou despectiu, entonces pues no li ho he ficat. Li he volgut ficar algo que seguia mantenint aquesta essència, no?, de que eres una dona valenta i tal, però sense que siga despectiu. Ja, jo també vaig tindre problema en això perquè té eixe punt lleig de lo de tomboy, que és una paraula un poc lletja. Vaig deixar lo de cabells curts perquè bé, manté lo de que tomboy és bé perquè té els cabells curts, es suposa, i dins de lo que és la societat japonesa, si eres una dona hauràs de tindre el cabell llarg, m'imagines, com la meva personatge que és de bona família i té el cabell per quasi la cintura. Però deu estar acabat el costumbrisme japonès, m'imagino també. Home, està bé que diguem, vale, com a que deixem que aparega una xica en cabells curts i que siga així una miqueta però li diguem marimatge. Hi ha un parell de coses així en aquest joc que, Sí. de fet, respecte a... No vaig a comentar-la ara perquè vindrà en un capítol posterior, però respecte a dones i gimnasos hi ha un altre que és molt sonat, que segurament... Ara mateix no caic en quina dius, però ja eixirà, ja. Te'l contaré perquè és sonadíssim. Sí. Vols que ho deixem així? Anem bé de temps. Podem fer la baralla del lladre de Sidal, si vols podem tallar ahí. Vale, bé. Bueno, jo anava a comentar que en castellà li han ficat distorsionada, però bueno, és igual, que ara que ja han fet el tall, tampoc és que sigui algo superimportant. Hem poder distorsionada, què? Vale, sí, ho he explicat molt mal. Lo de tomboyish ho han traduït com a la sirena distorsionada, que me pareix una traducció estranyíssima que no l'entenc. Distorsionada? Jo tampoc entenc d'on ve. Perquè, vull dir, Ja. tampoc és que... No sé com serà exactament en japonès, En japonès. però en realitat aquest joc està traduït a l'anglès i no em sona que utilitzin el japonès per a res. Ja, no, la veritat. Jo crec que
A veure, no ho sé. Com... La idea que me ve, com una sirena és una cosa així molt femenina, arquetípicament i tal, no? Sí. I esta és una sirena que és masculina, que és així una marimacho, pues entonces és com que distorsiona el concepte de sirena. Algo aixina. És que no aconseguís trobar-li altra No ho explicació. sé, jo ho veig molt agafat amb pinces. No sé, si algú té una teoria millor, que ens la conte, però Ah, però que això està gravant-se. no ho sé. Vale, dit tot això, tenim així un policia que diu que... En realitat té pista i tot, no? Perquè tot apunta que és algú de l'equip Rabosa. Home, està així darrere, vull dir-te. Jo crec que simplement està deixant-ho córrer un poc. M'agrada molt, per cert, esta casa com està feta. Tens un parell d'esprites que no apareixen en ningun altre punt del joc. Sí, els mobles, estos rebolitats. Sí, I les petjades i tal. sí, la planta està caiguda, Està molt guai, les la cadires, veritat. ara que em fixe. Però, aquí hi ha una cosa, ¿vale? En quant al que dia abans, de que no té conseqüències el que passa amb l'equip dels Ruins. Nosaltres ara anem a eixir així fora i anem a barallar-nos amb ell, que anem a recuperar la MT i, bueno, salvem el dia, no? Li tornem l'objecte a l'home este, que en realitat després ens el dona. Però després tu continues el joc, derrotes a l'equip Rabosa, te'n van de la torre, el que siga. I esta casa es queda igual, està destruïda, la gent es queda... Saps com que no n'hi ha... Sí. Entenc que són... No només limitacions, és... Sí, que no només és que no n'hi hagi conseqüències per ruïns, sinó que, a més, els segurs no existeixen. No, però com que no hi ha tancament, saps? Aquesta gent es queda així per a sempre i... A veure, entenc que són com limitacions del software de l'època, no? També. Però... No sé, està lleig. Em fa molta llàstima. És estrany, la veritat, sí. A part és que això com que no s'entén tampoc com funciona exactament el poder executiu. Executiu no, el que enforça les lleis. Ninguno dels tres Ja, s'entén com val. funciona. Sí, perquè Jo suposo crec- que... Sí, dime. Que la gent de la Lliga Pokémon jo crec que té molt de poder polític. És la sensació que me dona. Això t'anava a dir. El joc deixa caure que la gent de la Lliga és una espècie de líders de la societat i a més Sí, resolen problemes. Quan hi ha algun problema que s'ha de resoldre i no... es criden a ells, que són els que solucionen les coses, i les solucionen. Però estan un poc a la seua i també sí. la gent roïna fa de les seues. Vull dir que si tens esta màfia que està corrent per tot el país fent de les seues i ningú... Ningú maneja un dit. No, totalment. La veritat és que sí. És una societat un poc distòpica, en realitat. Japó. No, bé. També és de veure. No, sí, Vale. igual és que l'estem pegant massa voltes per al que és, però Sí. està lleig. Vale, estic derrotant també. No l'estic derrotant, tio. Este Dormiri, a part de ser el Pokémon més lleig de la història, és dur de pelar. Sí. Té molta defensa i molta... Vamos, les dues defenses les té prou altes, me pense. A més, es defèn de la gent perquè és tan lleig que no vols acostar-te, també. Vale, per fi, l'he derrotat. Bueno, i a part el Pokémon este, tant ell com la seva evolució no tenen aquesta connotació de que segresten xiquets i coses d'estes, que de Cert. fet n'hi ha una missió secundària en este xoc. Un sí, al postgame, és cert. Sí, en les illes. Són un poc com el Coco, me pareix a mi, algo aixina. Sí, són totalment el coco de... Coco, de l'home del sac, el Butoni, com vulguis dir-li. T'he de dir una cosa, també la xicoteta missió esta de derrota el mal, que m'ha furtat no sé què, tampoc era tan valiós perquè te ho dona després, saps? Vull dir-te. Ja. Home, a mi és això, sobretot és el desastre que li han fet en casa, Ja, al pobre el home. desastre este que no va resoldre's en la vida. Vas a ser campió Pokémon, vas a completar la Pokédex, el que vulguis, vas a fer 300 hores d'este joc i esta casa va quedar aixina per a sempre, que està bé perquè pots disfrutar d'esta D'estos sprites. tan ben dibuixada, però... Mira, han fet arròs al forn, que bé. Home, algo n'hi ha que fer per consolar-se després de que t'entren a furtar. Sí, però sí, que es queda ahí un poc despenjat. En fi, és el que té la societat la societat Pokémon. La És un bon societat punt. kantiana, sí. És un bon punt per a tallar, no creu? Sí, jo crec que sí.
Sí, podem dir ara sí, i ja al següent capítol anirem al barco, anirem al pròxim Molt bé. gimnàs, si tot va bé, i seguirem a veure què ens contem. Adeu. Adeu.